Muy buenas, familia playera, nova història salada de la Playa TV, vídeo i podcast amb els protagonistes de la cultura de mar a la costa catalana. Avui estem a Barcelona per a conèixer la història salada de Rafel Figuerola, un dels grans impulsors de la cultura del patí de vela a Catalunya. Porta el vent, la mar i el salitre en les venes, net i fill de pescadors, mariner, fabricant i reparador d'embarcacions, empresari i, sobretot, un apassionat de la mar i la vida. Rafel Figuerola, benvingut a la Playa TV. Què tal, com estàs, Rafa? Molt bé, Cristian. Tu què tal? Molt bé. La mar ha sigut el teu medi natural des de sempre. Com recordes la teva infantesa a Torredembarra i els teus primers contactes amb la mar i la pesca? Bé, bàsicament no és que ha sigut sempre el meu medi, no? On està. Nosaltres vivim tota la família a Torredembarra, més concretament al barri de Baix de Mar, i allí, vulguis o no, el teu medi és el mar o la sorra, no? I entre el mar i la sorra fa que tots anéssim, des de les germanes fins als amics i tot el barri, anéssim descalços des de que podíem començar a caminar i res, i flotar amb qualsevol fusta, barco, cosa que trobéssim, doncs ja ens n'anàvem, si no a l'aigua, als aiguamolls, a perdre'ns per allà, i aquesta era la nostra vida del dia a dia a la platja. Sorties a pescar amb el teu pare? Sí, bé, el pare anava a l'aigua, anava al mar a pescar, anàvem al tresmall. El tresmall és una pesca, penso que molt sostenible i de proximitat al davant de Torredembarra. I clar, allí allò no era ni una obligació, no? Era ja la llei de vida, no? Posaves un peu a terra, el barco del pare estava allà, i el que feies era, quan el veies arribar, tu estaves per allà i ja anaves al barco, no? I de seguida l'ajudaves a varar el barco, a treure el barco, i a mesura que anaves fent-te gran, a col·laborar i a sortir amb ell a pescar o anar a vendre el peix o Torredembarra o Tarragona. Va ser el teu pare qui et va traspassar tot l'amor i la passió pel mar, no? Sí, el pare, l'avi, l'altre avi, la mare, que era remendadora, vull dir, al final venim d'allí, no? Venim del món de la pesca i això ja no és que m'ho traslladessin, no? Sinó és que ja s'hi neix, no? Amb això, tenir tot l'entorn, els amics, la família, tots, fa que sense voler t'hagis de dedicar a alguna cosa relacionat amb la pesca o amb el mar. I comences a treballar al Club Marítim Torredembarra, on fas gairebé de tot, no? Sí. Allí, mira, el fet d'anar a l'escola i per molt bones notes, sobretot les notes, i el comportament va fer i el bon comportament va fer que no m'agradés molt anar en aquells entorns. Vas abandonar l'escola? I no abandonar, però no funcionava molt bé l'escola, saps? Jo crec que eren ells, que els mètodes que tenien no eren els adequats i diguem-ne que no acaben de funcionar amb mi, no? I llavors se'm donava més bé treballar i sobretot treballar amb un sector que m'agradava, no? I llavors sí que és veritat, als 16 anys vaig començar a treballar al Club Marítim de Torredembarra, que tampoc canviava molt el medi perquè estava a 50 metres de casa meva, llavors era com estar a la platja igualment, i allí els meus inicis era fer de tot, no? Sobretot tasques de manteniment i donar suport als regatistes que venien allí a navegar, jo sense conèixer molt bé el sector ni els barcos, ni venia d'un altre sector de la pesca, però ens hi vam adaptar ràpid.
fins que sents la llamada de la Marina i t'allistes per convertir-te en mariner professional. Sí, dels 16 fins als 18 vaig estar treballant al club de Torredembarra per diferents etapes i de més, i als 18 doncs, vaig tenir l'oportunitat d'anar o a la mili o en aquella època ja podies fer el servei substitutori, però com que tots els meus amics i el meu entorn eren mariner i tothom havia fet la mili a la Marina i tal, doncs jo havia de ser també un d'aquests, no? I em vaig anar al servei militar i amb la possibilitat, un cop vaig entrar allà, de fer-me professional. No sona molt bé això, ser professional de l'Armada, però ho recordo amb molts bons records i molt bon aprenentatge, perquè el fet de fer-me professional també em va poder donar opcions de viatjar arreu del món amb la corbeta amb la que vam estar navegant. Sí que dels 9 mesos de mili que em tocaven fer em vaig fer un any i mig, però ho recordo molt positivament i a dia d'avui encara adapto molts de les experiències que vam tenir a l'Armada a la gestió del dia a dia i del projecte del Patí. I després tornes al club com a director, no? Bé, sí, quan torno després d'un any i mig de fer mitja volta al món por ahí, doncs torno també una mica perdut, sense saber on és, i el Club Marítim de Torredembarra allí llavors m'acullen, no? I em tornen a acollir una altra vegada, i ja amb una tasca, amb un rol diferent, amb un rol ja més de contramestre, amb més experiència, i alhora també ja començant a tenir coneixements del tema de competició de vela, no? I a poc això va fer que anés assumint cada vegada rols més rellevants dintre de l'estructura del club, i amb uns anys sí que vaig acabar doncs, al final sent el director de la instal·lació, salvant les distàncies una mica, un club de platja, un gran club de platja, però alhora doncs, el personal érem 6 persones les que estàvem allà i tal, però alhora també ho recordo amb grans... Ha sigut la meva universitat a Torredembarra. Sí, la teva escola. És un dels clubs més antics, no?, de Catalunya, el de Torredembarra. Sí, Torredembarra es va crear al 69, si no recordo malament, amb una instal·lació més propera al que seria avui el port, i el 81-82 van fer unes noves instal·lacions al costat del barri de Pescadors, de Baix-Amar, i allí doncs, van fer unes instal·lacions molt grans. Com a club de platja, si no és el club de platja més gran de Catalunya, poc hi deu faltar. Té unes instal·lacions molt bones i molt ben dissenyat i molt ben construït, tot i que a dia d'avui pateixin el problema de les concessions i ministeris i de més, però que al final crec que ho resoldran i se n'en sortiran prou bé. Sent director del Club Marítim de Torredembarra, coneixes a Ramon Huertas. Qui és i com va canviar la teva vida a partir d'aquí? El fet d'estar amb el món de la competició i sobretot com a jutge i oficial de regates de vela, això fa que em doni una projecció a nivell de territori que va fer doncs, que el meu vincle amb la classe Patí comencés aquí, no? En aquella època hi havia un dèficit de jutges i oficials de regates que s'encarregués de la classe Patí per organitzar regates, i jo, com que en feia cada cap de setmana a Torredembarra, doncs els clubs veïns em cridaven per organitzar les seves, no? Els seus campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, copes, i llavors a poc vaig anar fent el salt a tot el territori català, juntament amb la classe Patí i evidentment d'altres, no? Després també vaig fer una mica de piquitos a nivell nacional amb d'altres classes, però sempre m'he centrat molt amb el Patí, no? I a partir d'aquí, aquí és on va néixer el meu vincle amb el Patí i conèixer tot el col·lectiu, no? La comunitat de Patí, i l'estar tan vinculat, doncs, en Ramon, el bo d'en Ramon es jubilava i no tenia un hereu que es quedés amb la drassana del Patí, no?
i, hòstia, tu series el tio, i clar, jo dic, home, jo vaig cada dia descalç a treballar, visc a 50 metres del club, ara m'he d'agafar i anar a Palau de Plegamans, que bé, com a poble, bueno, deixo una mica comparat amb Torredembarra, no? Però, ostres, també ho vaig agafar una mica com a repte, no? I com a necessitat també de canvi, no? Perquè al final mariner, pescador, contramestre, director, i al final la vida... Empresari. Exacte, no? Et busques nous reptes per tenir també una mica d'ànim, no? I res, i ostres, i parlant amb el Ramon, doncs ostres, va, vindré un dia a la Drassana i veuré a veure de què va el sidral. I res, vaig aterrar allà i clar, fer barcos de fusta, el patí d'aquí, em va enganyar molt ràpid el Ramon i la Mary, el Ramon i la Mary, la seva dona, em van enganyar molt ràpid i alhora també diré que em van ajudar molt a reemprendre i a continuar amb el negoci. Jo recordo molt bé, perquè això va ser el 2010, i el 31 de juliol jo acabava la meva etapa al club de Torredembarra i l'1 d'agost començava la meva etapa a Palau de Plegamans, al negoci de la Drassana. I l'1 d'agost, cotxe, Palau de Plegamans, claus, obrir el taller i veure't allò d'allí, dius, mare de Déu, on m'he fotut aquí, no? Ara em toca fer barcos, no? Jo tenia coneixements del barco de casa, de l'avi, de fer coses, però clar, no fer un barco de zero, saps? I hòstia, però bueno, la vida és això, no? És qüestió d'actitud, no? Si tu mostres una actitud bona cap a la vida, l'aptitud et ve després, no? Però sobretot és l'actitud, i llavors dius, doncs vinga, posem els nassos aquí dintre i traiem-ho, no? I sí, i allí vaig estar a Palau de Plegamans, continuant amb la feina del Ramon 5 anys. 5 anys a Palau, del 2010 al 2015, i després, doncs, el 2015, un poco m'aburro, què fem, i llavors vaig ubicar aquest espai aquí a la ciutat, que era... Que era un altre somni, no? Bueno, sí, jo sempre pensava, hòstia, el seu, el cercle el podríem acabar tancant si la drassana del país, la drassana del patí de vela, del patí català, el poguéssim posar en un lloc on tingués molta visibilitat i alhora poguéssim tancar el cercle. És a dir, ara mateix aquí on estem, per la porta aquesta que tenim al darrere, entren troncs i surten barcos, no? I amb el barco aquest, d'un cercle de 100 metres al voltant, hi ha la drassana més l'escola i el mar aquí, no? Clar, vull dir, això és que qualsevol que fes un projecte el dibuixaria així, no? Fer barcos aquí, tenir-los aquí, navegar allí, fer regates aquí, tenir l'escola, i només d'aquesta embarcació, no? Que com veieu només hi ha aquest tipus d'embarcació. Bueno, hi ha un llagut català, però que lliga molt bé també amb la història. Club náutic, escola, restaurante también y drassana. Sí, el cercle, tot. El fet, jo continuo sent, o procuro ser el mateix, el Rafel d'allí, de Baix-Amar, de tota la vida, i Barcelona a mi és una ciutat que ve gran, no? Perquè o sigui, ostres, és una ciutat que és molt gran. Però jo m'he construït aquí el meu oasis, no? Que alhora el comparteixo amb tothom qui vulgui, però és com si no estigués a Barcelona, saps? Jo, de fet, quan tinc algun compromís cap a la part d'allí dalt, ostres, em ve i aquí com s'hi va, i he d'agafar el mapa per buscar-ho, no conec això, no és el meu territori. Jo em llevo pel matí, vinc amb la bicicleta, que visc aquí ben a propet, i és com si estigués a la meva el meu mini terrani, saps? El meu mini terrani, sí. Parlaves del Rafel de tota la vida. Com és el Rafel de tota la vida? Bueno, soc molt meu, jo crec que soc molt meu, un caràcter fort,
i clar, m'he fet a mi mateix, saps? Jo no he tingut formació, vinc d'un barri molt petitó i no sé, crec que sóc a vegades potser una mica dur amb les coses, perquè tots els processos en els que jo exigeixo, jo els he passat i crec que els he passat amb nota, per tant exigeixo que tot el meu equip treballi al 100% perquè tot això tiri endavant. Si el Rafael riu, tothom riu. Si el Rafael plora, la cosa va malament, saps? I això és d'això. No em defineixo com a un jefe o com un responsable, sinó com un líder, no? Perquè ara em veus així, però ara aniré a pintar, no? I després aniré a vernissar i després aniré a fer la regata i bé, estic 100% per això. Se te tilda de bohemio maratoniano. Bueno, sí. Per què? Què vol dir això? Bueno, no sé, probablement això és una del Jordi Maré, segur, És el periodista de la classe patí que tenim, que me l'estimo molt. I, bueno, jo sí, perquè tinc el meu punt, no? Vull dir, faig les coses molt a la meva manera, i després també no paro, saps? No paro constantment de fer coses, no? Al final, ja tindrem temps de parar, no? Ara mateix estem en una etapa on no pots parar en cap moment, no? Perquè si pares t'adilanten ràpid, no? Llavors, i la part de Bohèmia, sí, perquè crec que també una mica lligat amb el que dèiem abans, no? La ciutat necessita projectes d'aquests, no? Projectes que siguin una mica que topin amb el dia a dia de la gent local d'aquí, no? No cal que siguin tots projectes de que hagis per entrar hagis de posar un dit, que no et puguin dir pel teu nom quan entres per la porta, saps? Projectes més locals, no? I crec que això se'm titlla de bohemi per això, no? Quan realment hauria de ser així, no? Hauria de ser així en tota la ciutat, no? No tant potser enfocada al turisme i aquí hi ha molta necessitat, la gent d'aquí té ganes de fer turisme aquí, saps? I projectes com aquest haurien d'existir més a la ciutat. L'any passat van acollir la Copa Amèrica de Vela, la regata dels 300, a més, el circuit mundial de subrace. Quines reptes o projectes teniu pel 2025? Mira, el principal projecte que tenim pel 2025 és no fer res. No fer res. El 24 va ser un any molt dur. Va ser un any molt dur tant de renovar, vam renovar la concessió per 10 anys més amb l'Ajuntament, vam fer allò de Copa Amèrica, vam fer el circuit del subrace de l'European, una de les proves del circuit de l'Eurotour, l'Eurotour, i en principi aquest any, després de la Copa Amèrica i l'Eurotour, dic, ostres, anem a cuidar una mica el jardí, anem a endreçar la casa, però clar, el bohemio maratoniano ja s'avorreix, no? I què passarà el 2025? Doncs passaran coses, sí, passaran coses. Us puc avançar a l'Eurotour, repetim l'Eurotour el mes de maig, aquí a la ciutat, guardem grans records, la instal·lació amb més de 300 taules aquí dintre ens va donar una empenta amb el tema del pàdel, ens posiciona una altra vegada a nivell de xinxeta dintre de la ciutat, i no només dintre de la ciutat, sinó arreu del territori mundial, perquè és Eurotour, però els participants són d'arreu del món. Això ens porta que podem donar a conèixer la nostra embarcació, com a club de patí, difondre la nostra embarcació també arreu del món, i com a classe patí estem preparant coses, tenim ganes de baixar cap a Tarragona, cap a l'Ebre, i estem treballant, no et puc avançar encara, però estem treballant amb la línia de fer algun tipus volta a Menorca com la que vam fer l'any passat, però enfocada a les Terres de l'Ebre. Jo soc d'allà a propet i els hi tinc molt de carinyo, i crec que es mereixen més atenció.
que es mereixen més atenció. Potser no massa, perquè si no baixarà massa gent i està molt bé com està. Però sí que una mica d'atenció es mereix la província i més especialment les zones de les Terres de l'Ebre. I allí anirem a fer alguna cosa, segur que farem alguna cosa. Que bé. Per acabar, Rafa, què és el mar per tu? Hòstia, què és el mar per mi? Pues allò d'allí... La teva casa? Allò d'allí... Bueno, no és casa meva, sinó que és el nexe que uneix tot, no? El nexe que uneix tot, no? Vull dir, la comunitat de gent que hi ha aquí, que tots tenim alguna cosa en comú, cadascú a la seva manera, eh? Jo a la pesca, el Charlie amb el pàdel, l'Igor amb el 580, el Jan amb el patí, el Pedro amb el medi ambient i el pàdel. O sigui, tota aquesta... que al final ens mires a tots i tenim molta cosa en comú, no? Però el que ens posen a tots dintre de la mateixa olla perquè el caldo sigui bo és la mar salada. Rafa, moltes gràcies per compartir la teva història Grande. amb l'Espanya TV. Grande.